Hola, què tal? Sóc el d'abans, el que ha començat a parlar, doncs el mateix. I al meu costat, Eduard Betriu, que és el conseller d'Agricultura, Ramaderia, Medi ambient Medi Ambient i sostenibilitat. i Sostenibilitat. Quatre carteres, ja has Quatre vingut sense carteres. cartera, Eduard, Sí, què tal? Bona no la nit, tinc com gaire estàs? plena. Molt bé, i tu? Benvingut a la Molt vida, bona nit, gràcies per gràcies. venir a Encamp. Quan has trigat des d'Ordino a Encamp? Pues en aquests moments 15 minuts. Sí, un plaer, vull dir que és a tocar. Tenim les dues valls comunicades amb aquests túnels. Semblaria ser que això era la final del món, aquests túnels, i ha sigut la nostra solució Eh que de sí? mobilitat, eh? Eh que sí? Sí. Fa quant que estan aquests túnels? Perquè jo sóc nou al país. Home, ara no m'ho facis dir ben bé la data, però el túnel dels dos Valirers ja se'n deu anar als 10 anys. 10 anys. Sí, si fa o no fa, eh? No podria. Sort que són gratuïts. Perquè jo la primera vegada que vaig pujar per aquests túnels fa, tampoc pensis, fa 3 mesos, a la presentació del llibre de Jesús Muro, dic, ai, saps què passa? Que tinc cultura de peatge a pagar. Com que vinc de Catalunya, dic, Ho ja veuràs, entenc. començarem. I no, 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 no. Està bé, Home, jo gratuït. penso que sí. Gratuït. Jo penso que ha de ser gratuït, no? Perquè és una mobilitat interna, vull dir que Andorra és molt petit, estem en es podríem dir, una gran ciutat dels nostres països veïns, i si hem de fer pagar els túnels, vull dir que difícilment la gent ens podrem moure diàriament i aquests túnels hauran servit per la gent que ho podran pagar i els altres treballadors no podran optar a biogar-se, no? Has vingut pels túnels, molt bé, has trobat aparcament per aquí, cosa que en camp, justament aquí, que comencen a haver-hi grues i grues i grues, cosa que particularment no m'apassiona d'aquest país. No, és veritat que estem tots preocupats per lo mateix. Quan em demana si he trobat aparcament, la veritat és que no he trobat i mai he aparcat al camp de Calareny. Vull Això dir que no, sé no. que avui no entrarà a plantar el tabaco Ah. i mai he ficat al portell del camp, que ho Vale, però sàpigues. no m'enviaràs després un tiquet d'una multa. No Ah, crec, perquè vale. el Julià coneix el meu cotxe i a més sé És que que aquí, és que no hi ha aquí, problema, és ens que coneixem tots. m'encanta, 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 Sí, m'encanta. sí, sí. M'has dit un lloc que no sé on està, M'has dit el Julià del Passerell, A no? Calareny, A Calareny. el Prat de Calareny. Al Prat de Calareny. Sí. Això està aquí darrere l'església Vale. d'aquí al nostre costat. Estan fent pisos aquí, eh? Bueno, Estan fent pisos aquí al pisos. Valira, Sí. pisos a una zona on m'han dit que feia 3 anys hi havia vaques pel carrer. Exactament. És preocupant, no? Perquè una mica el nostre sector, el meu sector, no? Que és un sector agrícola, ramader de tota la vida, de generacions, i estem preocupats perquè aquest creixement és insostenible, insostenible pel manteniment del medi i perquè al final som un petit país i on no hi haurà lloc per tots, no? I que espero que des de l'administració es comencin a ficar aquí mesures per començar a frenar tota aquesta problemàtica d'habitatge i de creixement, jo crec que insostenible. Crec que a Ordino heu fet alguna cosa com aturar, crec, eh? Parlo des de la visió d'un cafè amb llet mentre estic llegint la premsa, Diari d'Andorra, el periòdic, el Bon Dia, els tres, sempre Sí, miro els sí. tres cada dia. Hi ha com una mena de stop, prou, aquí no es construeix, o com està com teniu el tema Ordino? Sí, tu ho has dit molt bé. A Ordino vam començar fa menys d'un any a canviar una normativa d'alçades. Vam baixar la normativa en volumetria d'alçada, on ja de quatre plantes en unes zones ja només es pot fer tres. Tres pisos, Tres eh? pisos d'alçada, que són 10 metres, Em sembla més o menys. correctíssim, Saps que correctíssim. això ja havia sigut. En un moment donat hi va haver un cònsol que ho va tornar a augmentar i ara ho han tornat a disminuir. Jo crec que és l'estil que volem d'integració de la construcció dins de la parròquia. I ara, a més, veient el creixement que estem tenint amb els plans parcials, els plans parcials són les unitats d'actuació que s'estan desenvolupant, estan entrant molts projectes o esborranys de projecte, Sí. i això ens ha fet preocupar. I llavors hem decidit que el pla d'urbanisme que tenim al Comú d'Ordino, que la llei del sòl és de govern, nosaltres tenim el POP, que el POP no està poder adaptat a la nostra parròquia, i amb el neguit d'aquest creixement pugui perjudicar molt la parròquia, han pres la decisió de treballar amb un col·legi d'urbanístic Sí. d'Andorra i de l'estranger Sí. per buscar unes noves maneres de construir i canviar el POP, no? I això passa que, clar, al modificar el POP, els 7 o 8 mesos que estem modificant el POP, el que no podem fer és deixar que tothom entri permisos a tort i a dret, perquè si no, serà un efecte al revés, no? I llavors hem decidit, doncs, a partir del dia que es va aprovar per Consell de Comú que es faria la modificació del POP, automàticament es va fer una suspensió temporal dels plans parcials. Tots els terrenys que siguin consolidats, que es vulgui fer una borda agrícola o un xalet unifamiliar,
Això es pot continuar fent. Bien. El que no es pot continuar fent és les mega urbanitzacions. Gratacels. Exactament. Vale. Ja has vist a Escaldes? Jo he vist a Escaldes. M'entens, no? Sí, sí, no. La Rosa Gili, la responsable del Comú d'Escaldes, em va dir, Sergi Mas, un dia una entrevista aquí, al pis de dalt, la Ràdio Valira, jo m'ho he trobat. No es podria fer una llei que fos per tota la vida, 50 anys, es pot fer això? Home, jo penso que és el que ens faria falta. Ens faria falta aquí uns plans d'urbanisme a llarg termini. El que no pot ser és que avui jo vulgui construir i pugui pujar tres plantes i que demà tu vulguis construir i en puguis pujar un rascacielos. Sí, sí, sí. Jo penso que no. Jo crec que això no, a més, això no és les mateixes oportunitats per tots. No? El que no pots fer és que jo faci el que em preveu la llei ara i que d'aquí 5 anys tu puguis pujar 5 plantes més i m'acabis fent ombra a mi, no? Crec que amb això hem de ser seriosos. Sí, sí, sí. I aquí és on jo crec que potser ens caldria més, quan parlem dels plans d'urbanisme, ja potser deixar una miqueta el parroquialisme de costat, no? I treballar ja entre tots amb un sentit de país. Seria oportú, perquè aquí he vist que les parròquies tenien molta força, gairebé més que el govern, o no? Home, ja ho has vist. Ja no, has ja, vist, ja, ja, ja. Que dos consellers de cada parròquia, pues, compten molt, no? Si a les parròquies es guanya el mateix color, com ha sigut aquest cas, sí. Quasi bé a tot el país, sí, a part d'una, no? Imagino. Sí. Vull dir que, bueno, a veure, ja veus de que la majoria absoluta arriba al Consell General, no? I això al final jo crec que en aquests moments està molt bé, perquè és quan es poden fer els canvis oportuns i es poden fer molt bona feina, però clar, també s'ha de fer amb molt de seny. Ordino, aviam, som a l'any 2023, hem d'avançar perquè això és, no podem quedar-nos en un país encastrat a l'any 1850, és a dir, s'hem d'aprofitar les oportunitats especialment tècniques que hi ha, però el clima és el que és, la realitat és la que és. Ordino està on ha d'estar, o com seria el teu imaginari ideal de la parròquia d'Ordino? Tu com a conseller d'Agricultura, Ramaderia i Sostenibilitat. Bueno, pues sí, jo crec que Ordino ha estat on sempre està, on sempre ha estat, i continuarà estant per molts anys, i això és una mica la responsabilitat que tenim els càrrecs polítics, no? Jo crec que tenim la sort de que els ciutadans d'Ordino es fan la parròquia, se la fan seva des d'aquest món natural, del paisatge, de l'agricultura, de la ramaderia. Vull dir que Ordino, ho he dit en moltes entrevistes, Ordino sense aquest sector no seria Ordino, no? I nosaltres des del Comú, jo aquest cas com a membre de consell d'aquest Departament d'Agricultura i Medi Ambient, sí. Soc molt coneixedor, vull dir que si estic aquí és perquè aquests moments l'actual cònsol em va venir a buscar per donar un impuls a aquest sector. Jo ho estic fent de lo millor que puc, jo crec que me n'estic sortint, i a partir d'aquí dic que Ordino, venim d'una supervivència de fa mig segle o més, ens hem adaptat d'un passat a un present molt bé, molt correctament, on les cases han sabut diversificar l'economia de la ramaderia i l'agricultura al turisme, sí. Amb negocis familiars, com petits comerços, restaurants... Això té tirada i la gent tira amb això? Sí, home, sí, sí. Ordino fins ara, vull dir que tu agafes la vall d'Ordino, els poblets d'Ordino, comences a Sornàs, la Cortinada, en Salonga, la Cortinada d'Arans, tots aquests poblets, les cases de pagès, les cases autòctones d'allà, doncs el que més no va fer una petita casa de lloguer, el que no va fer un restaurant, i la veritat que el 80% encara s'està gestionant familiarment. Vull dir que això és maco. És preciós. Això està molt bé, no? I aquí la preocupació de tot això, no? Sí. És ara afrontar un futur. Això ja no es veu tan fàcil, no? Perquè, a veure, la inflació, la ramaderia cada dia té menys valor. Vull dir que és... Però si és la base de la pizza, Eduard, menys valor. No. Però si és la base de la pizza. No, és la base. Vull dir que... Aquí ho diu un urbanita, Bueno. Que he viscut només a Barcelona i a Madrid, i els meus amics quan diuen, me'n vaig al poble de vacances, jo dic, oh, pues jo no tinc poble. T'ho diu un urbanita, que és la base, l'agricultura. I a mesura que, deu ser un tema d'edat, que vaig fent anys... i veig passatges com aquell que vaig veure, el de la fira del bestiar d'Ordino,
Dic, ostres, i em van dir, no, no, això és idea del Betriu, això has de parlar amb ell. Sí, no, no, a veure, això va ser un projecte que ja portàvem en programa electoral, ja ho portàvem en programa, i llavors, bueno, ha sortit molt bé, gràcies a que el sector també ens ha recolzat el comú i a mi com a persona, no? I és molt d'agrair que hagin donat tot el seu esforç perquè aquesta fira, amb la tercera edició, ja sigui una fira més consolidada, no? Quanta gent viu del sector primari? Secundari, també, a Ordino. Hi ha percentatges? Sí, home, ara els percentatges no et sabria dir, però tu has de pensar que el sector primari en aquests moments a Ordino, per ser una parròquia de quasi 5.000 habitants, 5.000. Tenim 10 explotacions agrícoles, és molt, perquè al final el 90% del territori és comunal. Què vol dir? Que el que és comunal és muntanya. Muntanya comuna, no? Sí, sí, sí. Aquí no hi ha, no, només en poden servir les temporades d'estiu amb herbes comunes, que és on passa el bestiar, peixe, i llavors vull dir que aquí és on també s'ha de donar el valor de la necessitat que aquest sector estigui viu per arribar a fer el manteniment, la biodiversitat i el sanejament de tot el medi, no? Perquè clar, aquestes muntanyes, aquests boscos, si el bestiar no entra als boscos, si a les parts altes de la muntanya, a partir de 2.000 metres, on hi ha el gèsped, això no es pastura, i tenim el perill d'incendis, tenim el perill de que baixin més avalanxes, tenim el perill del foc al peu de la vall, no? I el que pot frenar això i el que ho està frenant és aquest sector. No? I moltes vegades jo crec que des de les administracions no els hi donem prou valor, perquè treballant en projectes de dir farem amb tècnics forestals, amb tot el respecte, no? De farem neteges de sota bosc, farem unes tallades, farem uns aclariments, farem unes plantacions, on tot això ja està inventat. Aquesta sopa d'all no la inventarem ara, saps? Llavors, sí. Què hem de fer? Ho tenim molt fàcil. Potenciem el sector, ajudem el sector. És fàcil fer-ho? Que amb menys diners sí. Trobarem més solucions. És fàcil potenciar el sector? Sí, home, clar que és fàcil. Has respost amb una, així, fent un gest amb l'ombro. Jo em fixo molt en la comunicació no verbal. Quan t'he dit, és fàcil, has dit, sí, home, sí, per favor. Clar, que és fàcil. Vull dir que, a veure, diré dues xifres, que potser no és el moment de dir-les al post de dir-les, però te les diré. Vull dir que el pressupost del govern d'Andorra per l'agricultura, destinat al territori, a la gent del territori, sense comptar la gent que està en un despatx, no arriba a 2 milions d'euros. No arriba a 2 milions? No arriba a 2 milions d'euros. Això es podria... Si amb 2 milions d'euros estem treballant, perquè jo ho he dit moltes vegades, treballem perquè tenim amor a l'ofici, però d'amor no es viu, eh? No, no. M'entens o no? Llavors arribarà un dia que tot això portarà un problema i està a la porta, eh? Està a la porta, Això és el que més et preocupa, per tant. Sí, em preocupa molt, perquè a veure, no, jo soc ramader, jo tinc bestia a casa de sempre. Què tens a casa? Bueno, jo tinc vaques, tinc un ramat de vaques de 40 meves, després gestiono una granja també amb 80 més, després tinc, bueno, tot el que pot dir una casa de pagès, no? Les ovelles per casa, les gallines per casa... Però per què? Tu diu, insisteixo, urbanita, és a dir, les ovelles per casa, vols dir que vaig al no, lavabo... No, per ús propi. No, perquè te les trobes propi. Pel pis o tens un... No, el pis no, gràcies. Ah, vale, no, pensava, tinc ovelles per casa, dic, no sé. No, tenim ovelles, quan et dic ovelles per casa, et dic que són ovelles per ús de la família, no? Sempre es fa algun cor de mes o el que sigui, no? Per mantenir una mica la tradició de que sempre s'havia tingut ramats i intentar de tinguer-les per el que t'he dit i també per mantenir una miqueta pues, algunes ribes, alguns prats de més mal ús, no? I fent una neteja a dintre de la propietat. I això, la seva pervivència, és només... Hem d'anar a parar els diners, només amb diners. Home, jo crec que no. Tu has de donar diners, però has d'exigir, no? Hi ha d'haver unes línies, hi ha d'haver un projecte, no? D'exigir, però clar, per exigir necessites que la gent s'hi vulgui guanyar la vida, no? Quan dic exigir, t'estiré parlant molt bé, que t'ho acabo de dir fa un momentet, no? Que necessitem, Andorra s'està parlant, totes les administracions, ens omplim de que necessitem ramats, ovelles, perquè a Andorra no hi ha ovelles. A Andorra partim d'un país on hi havia 30.000 ovelles, i on no en quedi ni 1.000. I per què? Què passa? Perquè no és rentable. Les ovelles abans, totes les cases tenien ramat i marxaven transhumants, marxaven cap a França, els corders valiven, es pot dir, el mateix que val un corder ara, és el que valive fa 50 anys enrere. Quan? Pues ara un corder se te n'anirà entre 60 i 100 euros, i un corder ja valia 10 o 12 mil pessetes sí, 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 des que ja era un crio. Sí, sí. Saps?
Em sembla que no ets molt optimista i m'està agradant el que estàs dient, però hi ha algunes coses de les que dius que no m'agraden com a futur de país, un nouvingut. Dius, ostres, per què aquesta especificitat que té el país tu estàs donant a entendre que compte que ho podem perdre? Sí, jo això ho he traslladat a carrers polítics, no fa massa dies a la Fira d'Ordino, ho vaig dir a la ministra en funcions, no? Em va donar la raó, perquè ja ho sap molt bé, ha fet bastant, que es podia fer més, sempre es pot fer més, però jo crec que ara necessita un impuls més, perquè a veure, jo si em fico aquí ara a fer números, el que s'acaba de menjar, el que es menja una vaca diària a casa meva o a casa dels ramaders, sí. Quan has fet els números, estàs ficant diners del teu racó per mantenir aquella bèstia, no? I com he dit fa un moment, ho fem perquè és el nostre oci, no? Al final el nostre ofici i el nostre oci, no? I semblaria ser que sense estar en aquest sector, sense estar darrere el bestiar i sense treballar, i això passa a Andorra com passa a tots els Pirineus i potser a tot el món agrícola, no? Però crec que els que el sector ramader de l'Alt Pirineu, jo crec que, a veure, això és un ofici molt dur, perquè hi ha molts mesos d'hivern, no? On el bestiar està estabulat, on no hi ha dies festius, on, bueno, el bestiar està tancat en una cora, on al carrer o a l'entrada de la cora a vegades hi ha hagut un metro de neu, on, amb dificultats bastant sèries, saps? Sí. Sí, que, sí, sí, sí. A on no pots agafar el telèfon i dir ara no tinc menjar per les vaques i trucaré a un transportista perquè me'n porti. Per què no? Perquè en una setmana o un mes et pots quedar amb la carretera que no et puguis comunicar. Quan vaig estar a Ordino, a la Fira del Bestiar, insisteixo, em va meravellar, sobretot el decorat natural. Jo que estic malalt de televisió i veig qualsevol decorat, el decorat natural és esplèndid. Això sí que no m'ho pots negar. Sí, a mi l'entorn és impressionant. Vaig veure, curiosament, una oficina de crèdit Andorra que està com encastrada, és a dir, està dins aquest decorat de cases de pedra. No està l'oficina allà col·locada amb una forma d'arquitectònica diferent, no, està ben administrada, ben, diguem, la paraula no m'agrada molt, però ben emmanillada dins el poble. Bueno, això em va encantar. Allò és la cor de les vaques de Cal Sabater. I què vol dir això? Disculpa. Bueno, pues que allò era una construcció ramadera de fa més d'un segle, sí. On allà hi tenien les vaques a la cort i l'herba a l'era. I allò, pues, l'evolució que ha fet el món, no? I l'evolució amb el món del turisme i el creixement cap a una era moderna, pues, ha fet de que les vaques allà no hi podien ser, no? Perquè allò ja ara ja és més un poble encarat al turisme que no pas al bestiar, no? T'agrada el turisme? El turisme que vingui i marxi? El turisme que vingui i que es quedi? Mira, tu ho has dit molt bé, Sergi. A mi m'agrada el turisme, sí. Però sobretot el turista que ve i que marxi i que el més aviat que pugui torni. Anda. M'agrada aquesta lectura. Sí. Això ho he tingut sempre molt clar. Jo crec que Andorra m'ha arribat on m'ha arribat gràcies a aquest turisme. M'agrada, no m'esperava aquesta resposta, i estava previst, quan tu preguntes més o menys una cosa, saps més o menys que té una, dues, tres respostes, però aquesta definició m'agrada, que vingui, que marxi i que torni, i que es quedi. Sí, home, bueno, jo penso que a veure, tenim el que tenim, sí, tenim, sí, les baixes, sí, que tenim. Sí. Aquí no podem assumir una càrrega de més de... Estem a 80.000 habitants, es parlava fa 30 anys de 60-70, estem a 80.000. Ens hem de poder moure, tenim les muntanyes molt a prop. Al final estarem amb un aire pur i acabarem contaminats, no? Perquè al final les cues que es trobem cada dia a la Massana, o potser en camp no coneixo tant, però a la Massana, acaben fent que depèn el dia, depèn com està l'aire, la mateixa pressió atmosfèrica fa que la Massana estigui tot contaminant. Jo crec que hem de saber el que volem i on volem anar, no? I hem d'intentar de ser sostenibles. I en aquests moments tothom ho diu, tothom s'omple i, bueno, costa. Jo crec, i n'estic convençut, que no és que sigui negatiu, al contrari, és de que l'administració, aquesta vegada, aquest cop el govern que vindrà, que ja està a punt de constituir-se, sí, ho tenen molt clar. Jo crec que tinguent la majoria que tenen, tinguent els ministres que tindran molt competents, jo crec que aquí s'acabarà fent un estudi de càrrega general del país, eh?
Què és un estudi de càrrega? Bueno, un estudi de càrrega, pues, un estudi de càrrega, pues, pues, a veure la gent que es poden instal·lar, quanta gent podem estar instal·lats al país, quantes empreses poden conviure i quantes, quants habitants poden, poden assumir, bueno, poden, assumir, poden tindre feina dintre d'aquestes empreses, clar. No? Està clar, està clar, està clar. I aquesta nebulosa que ha estat, que és una mena d'amiga de conveniència, que sí, que si no, que es diu Europa, com veus tu aquest maridatge, possible maridatge, o divorci, o pacte d'amics entre Andorra i Europa? Home, jo la veritat és que a l'inici no era massa partidari de fer aquest pas, però jo una mica per haver escoltat, no, els que en saben, no? Bueno, és veritat de que no ens queda una altra, si volem continuar com a país i volem continuar tinguent les mateixes coses que hem tingut fins ara, vull dir, el model bancari, molts altres models, nosaltres hem d'entrar, i el que passa, clar, hi ha d'haver unes línies vermelles, que aquestes línies vermelles han de respectar. Si no ens les poden respectar, pues si al final ens hem d'ensorrar, pues mira, ensorrats que ens ensorrem sols i no fa falta que arribem a un pacte amb Europa, no? Però jo penso, jo no penso... Passa, no passarà ensorrar-se. No, clar que no passarà, clar que no passarà. No, però és veritat que al final Andorra, el que ens ajuda molt a tirar endavant, no, és el conveni duaner, no? Perquè al final visquem de les taxes duaneres, de les diferències de IVA, de TVA, tot això, no? I llavors això és el que se'ns aguanta, i això és el que els nostres països veïns que estan a Europa, o en aquest cas a Europa, ha de comprendre i ha de saber que això no en podem, això ho necessitem. Perquè si no tenim aquestes entrades, nosaltres no serem capaços de mantenir el país i la qualitat de vida que tenim ara. I jo crec que som un exemple d'anar, no? I tant, i tant, clar. I tant, que vagis on vagis, molta gent, no només del país, especialment del país, et diré, Eduard, de vegades amb la boca petita, diuen, sí, ordino's la parròquia més maca, i baixant la veu, perquè i consti que aquest espai no està patrocinat pel comú d'Ordino, que estem parlant bé d'Ordino, i és evident, però que et diuen, sí, Ordino, segurament pel decorat natural, pel paisatge, és la més maca. Sí, home, clar que sí, jo crec que hem pogut mantenir l'essència, l'estètica dels pobles, de les bordes, no? I sobretot, el que ens ha ajudat molt ha sigut que el sector ramader, i torno, de que s'han estimat més preservar que no pas entrar amb el boom de l'especulació, no? I aquí es veu, vull dir que al final aquestes modificacions que volem fer urbanístiques, la majoria, el 90% del poble, els hi sembla correctíssim. Correctíssim, perquè el que fins ara no ha venut i no ha especulat és perquè no ho vol fer, vol mantenir el sector i el que sí que vol, que aquí sí que, jo també això el recolzo, de que vol una garantia, tu ho has dit molt bé a l'inici, no? Una garantia des de que aquest patrimoni el volen deixar poder de decisió a les altres generacions que vinguin, a les noves generacions, aquí. Que puguin dir el mateix poder que ells i que després, clar, que això no acabin dient, no, és que mira, tu has preservat, Andorra ha crescut tant perquè aquell ha especulat i el teu tros de terra o el teu prat ja no es pot construir. Ja serà un jardí per la resta de ciutadans. No, això no pot ser, s'ha de donar una garantia. Jo no dic que es pugui fer la gran urbanització o el gran pla parcial, però que es pugui arribar a poder fer un creixement sostenible dins de la seva propietat. I sisplau, responsables de diferents comuns, si és possible, no més de 3 pisos d'alçada. Us ho diu un ciutadà andorrà, amb residència andorrana, que us admira. I és nouvingut. No més de 3 pisos d'alçada. I si són 2, millor. Eduard Betriu, moltíssimes gràcies per la teva presència gràcies, a Pirineus Televisió, en camp. Aquí estem pel que calgui. Encantat, eh? Moltes gràcies, senyor. Bona nit. Bona nit.